L'import de les ajudes i prestacions pel lloguer a Caldes de Montbui s'ha gairebé duplicat en un sol any si es comparen les xifres de 2021 i 2022. L'oficina d'habitatge situada a l'Ajuntament de Caldes ha tramitat al llarg de 2022 un total de 553 expedients que han permès concedir més d'1.139.000 € en ajuts. Una xifra que gairebé duplica els ajuts de lloguer concedits el 2021, que va ser de 674.000 €. Creiem que és una cosa molt positiva perquè moltes famílies, moltes persones doncs, han pogut beneficiar d'aquestes ajudes al lloguer. I d'altra banda, amb el que portem d'any, que són 7 mesos, ja hi ha 350 expedients tramitats aquest 2023 per atendre també demandes i encara queda any. Per tant, veiem doncs, que és un servei que s'utilitza molt i que ens permet ajudar moltes persones. El nou bo jove i el lloguer jove han disparat el volum econòmic dels ajuts, ja que s'han tramitat 255 expedients que han suposat la concessió d'ajuts per valor de 607.000 €. La meitat ja han estat pagats i la resta es cobraran al llarg d'aquest any. L'altre capítol important correspon als ajuts de lloguer just. S'han tramitat 193 expedients que han suposat 315.000 €. Aquesta partida s'ha vist reduïda tant en nombre d'expedients com en volum econòmic perquè bona part dels beneficiaris han passat a rebre la prestació del lloguer jove. L'oficina també ha tramitat 58 expedients d'ajuts a majors de 65 anys al llarg de 2022. En volum econòmic, les subvencions pel pagament del lloguer o la cessió d'ús d'habitatge o habitacions ha atorgat 109.000 €. Té com a principal objectiu facilitar l'accés i la permanència a sectors de la població en risc d'exclusió social. El 2022 també es van tramitar 46 prestacions d'especial urgència que han permès donar 94.000 € i 6 expedients d'ajuts a la renovació i a col·lectius específics per un import total de 13.000 €. L'oficina d'habitatge es troba als baixos de l'Ajuntament de Caldes i cal demanar hora pel seu assessorament. Es pot demanar hora doncs, a l'oficina d'habitatge a Caldes i també a la població de Sant Feliu també se'ls dona servei o atenció des de l'oficina d'habitatge d'aquí de Caldes de Montbui, que al final depèn de la Generalitat. La tendència de 2023 és similar a la de l'any passat. La meitat dels 254 expedients que ja s'han començat a tramitar corresponen al lloguer just.